cançó per gaudir de l'energia de la lluna plena i una dinàmica per fer-la amb infants o en família. Per fer aquesta dinàmica necessitarem la cançó La lluna em saluda de la tribu Canta i un tambor oceànic. Si no en teniu cap, us posaré a les històries com fer-ne una a casa. El primer que farem és crear un ambient amb el tambor oceànic. Podem anar a fer-lo sonar i passar-lo per tots els infants. Els explico que a casa nostra, quan és dia de lluna plena, ens convertim en llops i comencem a udolar tots plegats, traient aquest udol salvatge intern de dins nostre. Au! Au, au, au! Número 3. Fem la coreo de la cançó, que diu així. Au! La lluna em saluda. Au! Sembla ben plena. Au! Li faig un somriure. Au! I m'omplo d'ella. En el proper vídeo de la lluna plena us compartiré la segona part de la cançó. Inscriu-te a la meva newsletter si tens ganes d'estar al dia de tota la informació de la tribu Canta. Escriu a baix newsletter.